Avui celebrem el quart dinar de caça de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició. És un esdeveniment, un dinar precedit d'un col·loqui sobre un tema tan punyent, tan discutit com és la caça. La caça és una de les primeres activitats humanes, molt abans fins i tot de l'arribada del foc. És una activitat humana i una activitat col·lectiva, amb una funció alimentària però també social. La caça és una eina fonamental per a la sostenibilitat del bosc. Pensem que els grans depredadors ja no existeixen i és el caçador, és el col·lectiu de caçadors que regula aquest ecosistema. La caça sobre el territori permet tindre dos inputs importants. Un és l'econòmic, que ajuda a mantenir algunes explotacions que tindrien menys ingressos, i l'altre és l'aportació com a benefici directe del control de les poblacions, que redueixen els danys i milloren el rendiment de les finques. Avui en dia tenim tota la garantia que des del punt de cacera fins al restaurant o el centre de recollida de caça ja hi ha molta cura i som coneixedors que aquest trasllat d'aquesta carn es mantingui la qualitat, que mai l'afecti. La singularitat de la carn de la caça és que és carn no tractada de cap de les maneres, a diferència del que tenim en granges. I després ens conforma una paleta de sabors i textures únics, ja que és molt diferent cada una de les peces. Avui volem retre un primer homenatge a Carles Vilarrubí. És un home que per l'entitat ha estat molt important, com ho ha estat per mi i per la meva vida, i per tant, avui jo crec que és molt adient fer-li un petit primer homenatge en el dia del seu dinar.